Ei, és de la Mary d'en Clayton. Diuen que arribaran demà passat. Crec que seria millor que acceptessis que la mort d'en Mark és una realitat. Això no ho puc fer, Jerry. No em puc estar segura. Segur que faran tot el que podran per ensorrar-nos. És la guerra. I perdem una batalla rere l'altra. Em penso que l'Eli haurà de triar entre South Fork i en Clayton Farlow. No vull fer com si el pare no hagués existit. Ja em costa admetre que és mort. I no enterraré el seu record.